Presento la moció per la implantació d'un servei de reutilització de productes a la deixalleria, amb l'entrada en vigor de la llei 3/2015 de mesures fiscals, financeres i administratives, es modifica el concepte de deixalleria per tal de desenvolupar també activitats de reutilització d'objectes. La deixalleria acaba, el redactat acaba d'aquesta manera. La deixalleria és el centre de recepció i emmagatzematge selectius de productes per a la reutilització i de residus municipals per a tractaments posteriors, la preparació per a la reutilització, la valorització i la disposició final. Per això, donada la normativa existent, es considera com objectiu prioritari de la prevenció seguida de la preparació per a la reutilització. I estudis recents mostren algun gran potencial de reutilització dels objectes que arriben a les deixalleries. La deixalleria municipal pot jugar un paper clau a la prevenció i reutilització de residus municipals, reduint la gestió de quantitats considerables de materials que d'altra forma requeririen tractament. La pràctica de la reutilització es reforça el missatge de que les deixalleries tenen com a objectiu principal aquesta recuperació de materials i això pot influir positivament a la sensibilització i a la conscienciació de la ciutadania envers els residus. Un nombre molt significatiu d'objectes que arriben a la nostra deixalleria estan en bon estat i encara tenen la possibilitat de ser reutilitzats i reaprofitats, però actualment no es permet que un altre usuari se'ls pugui endeure. La reutilització també és una forma de preservar el medi ambient i és un dels pilars fonamentals de l'educació ambiental. Reutilitzant no cal fabricar-ne ni consumir-la de nous, podem allargar la vida útil dels que ja tenim. Aquesta preparació no comporta en general un recàrrec important, perquè la majoria de les operacions no requereixen massa temps ni gaire personal extra. Pot generar un ingrés i també pot generar un ingrés que contribueixi a la recuperació de les despeses o un estalvi per la disminució de materials que d'altra forma precisarien un tractament. La reutilització de materials també pot estar lligada a diferents oportunitats socials, com ara la creació de nous llocs de treball i facilitar accés a aquests productes a persones que estan excloses del seu accés per qüestions socioeconòmiques. Aquesta qüestió és fonamental sempre, però agafa una especial rellevància en situacions com l'actual de crisi econòmica, atur, precarietat i retallades en prestacions socials. Hi ha municipis del nostre voltant, com pot ser el Prat, Montgat, Sant Cugat, Viladecans, que ja estan implementant diferents models de gestió que poden ser coordinats en serveis socials, coordinats en entitats sense ànim de lucre, poden fer mercats de segona mà, reparacions autogestionades, n'hi ha molts mecanismes per fer-ho. Per això nosaltres demanem al govern municipal la realització d'un estudi en un període de 6 mesos per posar en marxa un servei per reutilitzar objectes de la deixalleria que es trobin en bon estat de conservació i funcionament, que l'estudi contemplarà mesures per tant d'engegar l'oportuna col·laboració amb col·lectius i entitats per a l'última prestació del servei. Un cop aprovat aquest estudi, dotar el projecte de recursos i de les eines informàtiques necessàries per poder donar el servei a partir de l'any 2018. Comparteixo el que ens ha comentat el senyor Castro i el senyor Jiménez, que l'objectiu és que arribin quan menys objectes que es puguin utilitzar millor a la deixalleria, que hauria d'arribar el que no es pot fer servir ja. Comparteixo també el que s'està fent des de la deixalleria en aquest moment per tal de reciclar totes aquestes dades tècniques que ens ha donat el senyor Castro. I el termini de 6 mesos, en tot cas, nosaltres el que volem és que es treballi en aquesta intenció. És un termini flexible, no posarem problemes en això, només era una proposta més per tal d'afegir el que ja s'està fent a la ciutat.